Molt bones, benvinguts al Suc de Pinya, el programa especial de Canal Marret. Aquest és el primer d'una sèrie de programes que farem dedicats a diferents grups de la colla. Per exemple, vindran els baixos, la gent que porta el bar, els nouvinguts i avui els que tenim amb nosaltres, els membres de Canal Marret, que són els xerraires, que se li diuen, amb la Laia, en Xiqui i en Xic. Molt bones a tots. Bona tarda, què tal? Bones, Maria. Si us sembla, anem a repassar ràpidament una mica com va anar la temporada passada, una temporada d'aquelles que se'ns quedaran marcades a la ment, no? I amb aquell gust agredolç, no?, d'aquest 3 de 9, que havia de ser, però al final va estar punt a punt, però no va poder ser. Sí, lo que tenía que ser, pero no fue. Exacte. Exacte. Bueno. Vinga, qui comença? Ja començo jo. Sí, sí, ah, aquí el veterà, tio, és el veterà. Exacte. Sóc el primer. No, bueno, l'any passat pues sí, va ser el coitus interruptus aquest del 3 de 9 que vam tenir, no? Però realment és una pena perquè valorarem tot la temporada o tot l'any per un castell que no vam aconseguir quan realment, bueno, vam fer una temporada bastant espectacular. Vam acabar amb uns registres molt, molt, molt guapos, molt bons i amb una sensació realment de creixement molt important. I també des del punt de vista d'algú que portava anys sense venir i que, bueno, m'hi vaig tornar a posar l'any passat, doncs, clar, primera la diferència quan entres i t'ho trobes, no? Que realment, amb 2 anys, per exemple, que havia estat sense venir, tornes i veus que hi ha hagut un creixement, que hi ha hagut una evolució, molta gent que esperaves veure no la veus, però molta gent que no esperaves trobar te la trobes, coneixes moltíssima gent, veus que la colla és molt més gran. Però després, quan arribes al novembre, arribes a desembre, no?, s'acaba tota l'actuació i tu pares a pensar i mires com era el mes de febrer, quan vam començar, també hi ha hagut una evolució dintre del mateix any i hem acabat amb uns nivells molt alts, realment molt alts, i bueno, deures pendents, però molt contents, molta feina a fer, sí, sí. Vinga, Laia, que te sentia per aquí. La lectura en general jo crec que és positiva, malgrat el 3 de 9, malgrat aquell intent, inclús ho podríem veure, no?, com que és el primer cop que hem aconseguit poder fer un intent, i ja sé que només és un intent, però, o sigui, al final no va ser tampoc una cosa que es quedés molt lluny, ni una cosa molt... Vull dir, aviam, tu mires aquell 3 de 9 i realment alguna cosa hi havia, allà hi havia un assaig, hi havia molt de temps sí, sí, a darrere treballant per aquell castell. Cert que ens va quedar amb intent, però jo crec que estic... Bueno, però també quantes colles, no?, a la primera d'intentar un castell de 9 l'aconsegueixen almenys carregar, és a dir, el normal correcte. És que passi el que ha passat a Marrecs. No és estrany. No és estrany que et caigui un castell de 9 el primer cop que el fas. Hi havia molts nervis, hi havia excessius nervis, doncs perquè és un salt qualitatiu molt important. No és el mateix tenir la torre de 8 i fer el 5 de 8 que tenir la torre i el 5 i fer el 3 de 9, doncs perquè estàs fent un salt de colla, no? O sigui, tu saps que després d'aquell castell podràs dir que ets colla de 9. O sigui, és com si et passessis sí, una pantalla més del Mario, saps? O alguna cosa així, és com passaves d'etapa. Clar, o sigui, crec que la diferència sí, sí, entre quedar-te castells de 8 i mig al passar amb un castell de 9, doncs és molt gran. I això la colla ho sentia i ho sabia i per tant hi havia tot aquest nervi. Tot i així, sí, estic totalment d'acord amb en Xiqui. Vull dir, vam fer 3 5 de 8, 3, 4... Ja no ho sé uns quants. Però vull sí, dir, vam aconseguir fer 5 de 8 a Barcelona, saps? O sigui, vam fer torres de 8. Vam evolucionar moltíssim. Vam fer tots els castells que hi havíem fet temporades anteriors, els hem fet més cops i els hem fet abans. No? Llavors, és evident que la colla va cap amunt, no?, i que la tendència és a l'alça, evidentment. Xic. Bueno, jo no tinc massa més a afegir. Faré un mix del que han dit en Xic i la Laia. Però sí, el resum d'aquesta temporada pot ser una mica de... Hem anat a provar un castell de nou, una cosa bestial per la colla, i va quedar un intent, però bueno, hem fet 16 de 8, un castell que no és senzill, el 5 de 8 l'hem acabat dominant, la torre aquest any se'ns ha resistit una mica, però l'hem acabat fent, i el fet d'anar a concurs, descarregar-ho tot, que això tampoc havia passat... Correcte. Sí, sí, correcte. Aquí tens moltíssim raó. Allò no, mai a la vida, de fet. Crec que no havia passat en la vida. No, sí, algun cop, aviam. Bueno, però al principi, no? Bueno, sí, algun cop, quan veiem Castell de 7. Ah, o quan no? S'hi va anar a poder... Sí. No, però poder quan s'hi va anar com a colla convidada, allò no, aquell primer any? No, en realitat no, aquell primer any no, perquè aquell any... Si no recordo malament, perquè això són històries d'anys, però diria que el primer any que vam anar, que jo no hi era, va ser l'any que es va fer un intent de 3 de 7 per sota, que va haver-hi un talegazo bastant maco. No, jo recordo allò, era algun any que estàvem a nivell de fer 4 de 8, i anar allà en 3 castells de 7, doncs perquè no tenies el 4 en aquell moment. Jo, sí, de fet recordo esta tècnica, i descartar, o sigui, me'n recordo un any, no et sabria dir quin any era, però 2004, 2006, una cosa així,
que bueno, estàvem a la porta i estàvem encara discutint si faríem o no faríem el 4 de 8. En tot cas, des que fem castells de 8 al concurs, crec que mai havíem sortit d'allà descarregant tots els castells. Exacte. I des de que els portem, no. Des de que els portem allà, no. Des de que els fem, sinó des de que portem castells de 8 al concurs, sí. Sempre ens havia caigut alguna cosa. Sí. I aviam, aquest any no només vam fer castells de 8, és que no vam fer castells de 8, perquè no vam fer 3 i 4 de 8, saps? És veritat, o sigui, vam fer el 5 de 8, vam fer la torre de 8 i vam fer el 7 de 8. Sí. Vam fer 3 castells de 8 i mig. Llavors, és un pas més enllà, perquè plantejar-te només aquesta actuació al concurs ja és una bestialitat, però a més, amb els anys que portàvem de concurs, no, que sempre teníem alguna ensopegada, descarregar-ho tot, doncs... Està molt bé, està molt bé. Deixar tothom amb les ganes del 3 de 9, aquesta també va ser bueno, jo vaig trobar, sí, no? Perquè pensava, el que deia en Xic era per trobar un però, una mica. És una sensació molt personal, però a veure vosaltres també com ho veieu, no? Però... sí que hem tingut un problema una mica amb el tema de la torre, no? I tal com ha anat el tema del 3 de 9, es dona la coincidència que són els dos únics castells que porten folre dels que nosaltres tenim en cartera, no? Aleshores, bueno, tenim aquí, penso jo, un deute pendent o una feina a fer durant aquest any que comença ara, que és important, no? Perquè la torre poder no ha demostrat la seguretat que pel nivell que tenim, i que tenim com a colla i que tenim amb la torre. És a dir, hem parlat mil vegades a micro obert, és a dir, això està als vídeos de Canal Marrec, està registrat, no? De que la torre és un castell que amb la Laia sempre vam comentar, en Xil també, és un castell sobreassejat, en el sentit de que té més proves de les que necessita, segur. Segur, perquè és el castell, la Laia sempre diu, és el castell més assajat amb diferència. Al principi la fas de cisneta, després també la fas amb folre de terra. La fas de set amb folre, sí. Després fas la prova de torre de 8. L'assagen a canalla, l'assagen no sé on. La fem a 1000 actuacions de 7 abans de portar-la a plaça. Poder no ho demostres, eh? I vas a plaça, vas a torre de 8 i et cau. Un altre cop, saps? I dius... O et queda carregada, o no sé què... Sí, home, sempre la carreguem, com a mínim, això sí. Ens queda... Sempre la carreguem. Aquest any sí, aquest any no m'ha anat amb intents. No, però aquest any hem fet dos i dos, saps? Vull dir, dos carregades, dos descarregades. 50%. Sí, no, i amb tota la història de Marrecs, la dinàmica de la torre... Una més descarregada? No, crec que estem igualats i que en tenim 6 i 6. No t'ho sabria dir segur, però jo diria que estem en 6 i 6. És que estàvem així, però aleshores van venir les dues últimes, les vam descarregar. I em sembla que aquí vam remuntar el mes d'octubre, em sembla que vam fer un clic. Jo crec que estàvem a una més de carregada a Festa Major de Salt i vam dir, vinga, que desempatem. O estàvem empatats a Festa Major de Salt, vam dir, vinga, que desempatem, i vam desempatar, però a lo dolent. Llavors, vam descarregar dos, sí, correcte. És que jo crec que en tenim... Doncs potser són 7 i 6. En resum, que igualment no són estadístiques tampoc com per anar tirant de coets amb el tema del castell. Ja invitarem un dia en Plani al programa i ja ens explicarà. Flanipèdia i ja està. Hem d'avisar a Flanipèdia, però en qualsevol cas és obvi que no té les estadístiques que hauria de tenir un castell d'aquest tipus per una colla com nosaltres. A més, hem tingut com a objectiu fer un 3 de 9. Clar. Una més en més. Bueno, et porta a pensar que dius, tenim una feina amb els folres també, perquè no els estem descarregant com toca. En aquest sentit, una mica, ja ho estàveu fent, anem a repassar, per exemple, algunes diades de l'any que van suposar un salt qualitatiu o que no, que van marcar en certa manera la temporada, òbviament allò més en positiu, perquè per sort ha sigut una molt bona temporada en aquest sentit, allò amb aquest final agradolç, però molt bona temporada. Bascanó, comentàvem, com a punt de sortida sempre de la temporada, mítica i emblemàtica actuació. Sí, vam fer castells de 7 i... Sí, 7 i mig, no? Vam començar molt bé la temporada, fins a Temps de Flors, no?, que vam fer la clàssica. Sí, jo és que em vaig passar la primera mitja temporada, com que feia el tema de les prèvies i tal, poder esperar més castells de 8 a principi de temporada, castells de 8 bàsics. Sí, el castell, el 3 de 8... s'havia intentat per Bescanó, o sigui, es va assajar i... Va anar com va anar, també, doncs, no? Sabem que... Però sí, hi havia molta gent, no sé què, tal... Hi havia un viatge d'algú per allà al mig. També, sí. Digue'ls i xoriguers, digue-li... Entre viatges, esports i gent que se'n va... Vaja, que va fallar, quan no fallava un, fallava l'altre, i el 3 de 8 no hi havia manera d'assajar-lo. I el 4 de 8 aquest any... Sí que és veritat que van arribar més tard del que potser esperàvem, però vam començar a bon ritme, jo crec. La primera patacada, diguem-ne, va venir a quart.
trobada de colles gironines, sí, amb la torre de 8 carregada, la primera de la temporada, no? Que començàvem una temporada que havíem de fer un 3 de 9, jo crec, sí, que anàvem tots a plaça com amunt, vamos a darlo todo, no? I comencem superbé amb aquests castellacos que són els que ens marcaran com sí, de tot. És que potser ja i allà, allà ja vam ensopegar. Fins i tot un cert sentiment d'urgència ja allà, eh? És a dir, sí, perquè ja havíem que passat de fer sí o sí, temps de flors, no? I deies, ostres, sí, poder... Sí, correcte. Ara comença l'any i dius, a temps de flors hem de fer 2 de 8. Més que res, no, perquè si no, quasi que arribaves a Salt, havent d'estrenar tots els castells que portaves a plaça, correcte, no? I sí, sí, evidentment sempre és més bo doncs, tenir algun castell que ja l'has fet abans. Sí, sí, sí. Doncs, bueno, això, temps de flors, també, bueno, va ser una actuació xula, temps de flors i quart van venir, eren 2 setmanes seguides, llavors, sí, doncs, bueno, amb aquelles 2 setmanes, això quan vam fer, començar a fer castells de 8, no? Hi ha diversos, vam provar la torre, va quedar encarregada, d'aquella manera també ho podem comentar, si voleu, ja que estem aquí, no? I... No ho diguis per la tele, això, xic. No, ah, vale, perdó. No he dit anar, no, que no he dit anar. Tallem-ho, ja. La vam per carregada, no? Pues eso, qui està vulgui que miri el vídeo. Està carregada, la posin al vídeo, no? Correcte. A veure on troba. Vale, va estar bé. Temps de flors també, no sé si us en recordeu, però hi havia la Kiss Camp. La Kiss Camp. La Kiss Camp, això, és perquè veritat. Tu encara no estaves en el rotllo. No, jo encara no estava de xerraire, que tenia, és cert. Estava jo sol, en aquella època estava jo sol. Jo vaig començar més tard. I Temps de Flors era una de les primeres. A més, vull aprofitar per comentar, perquè, ostres, va ser molt brutal. Mira, explicaré com ha anat una mica tot el tema aquest de Canal Marrec. Molt bé, vale? Així aprofitant també per fer... No com història de Canal Marrec, sinó com vaig arribar jo. No deixarem moderar la Maria, eh? No, m'està anant molt bé. Com menys sí, feina faci, millor. Anem bé, Maria, anem bé. Anem molt bé. Gràcies. La història va ser, no? No, Plaça Albi 2015, és a dir, l'any passat, no l'anterior, era l'últim. Jo portava 3 mesos actiu a la colla, 2 mesos actiu a la colla, i bueno, en Pau em va comentar, no? Si vols venir, estem fent el programa tal, et posem un micro, jo xerro, dic, però jo no tinc guió, jo vaig dir, tio, jo dic el que vull. Jo soc xerraire, per tant. No tinc massa filtre, jo xerro, dic, però filtres els justos, saps? Tu xerra. I bueno, vam fer aquella, va ser una Plaça Albi doncs, que va anar molt bé, a més Minyons va acompanyar, Capgrossos també, van fer aquests 3 de 10, tal, nosaltres vam descarregar el 5 de 8, va ser tot molt i molt complet, i a més, bueno, anava jo amb el micro amb aquest, amb l'inalàmbric que hem tingut aquest any, i la veritat és que m'ho vaig passar teta, va ser molt divertit. Sincerament, no? No ens enganyem, clar, estaves per allà i em podia moure molt millor que aquest any, que ja hi arribarem a com va anar la retransmissió a Plaça Albi 2016, perquè va ser una mica complicada, Dios, però bueno, en definitiva ens vam trobar això. I clar, el muntatge de Plaça Albi sempre és bastant potent, no? I me'n recordo que hi havia en Keri, que estava lesionat aleshores i estava ahir... Sí, no, estava a la sala de mandos. Estava allà portant tot el tema amb l'ordinador, canviant càmeres i punxant allà el tio, no? Molt currat, la veritat és que molt currat, molt currat. Clar, vam començar l'any següent i no teníem, és a dir, la primera actuació estàvem, la primera o les primeres, 2 primeres, perquè anàvem amb el que teníem, amb el que podíem. Jo xerrant al costat de la càmera perquè anàvem amb un micro fixe, saps? Ho dic perquè penseu, clar, vosaltres heu anat entrant i us heu trobat aquí uns micros inalàmbrics, un no sé què, vinga, que tenim 3 micros, saps? Home, i ara ens anem allà. El primer inalàmbric va ser... No, el primer inalàmbric és el que portaves tu. Sí, correcte, sí, però sí, sí. A mi sí, me'n van trobar un també d'inalàmbric, per a mi s'ha de dir que em van tractar molt bé. Vam començar a moure. Vaig arribar... Arriba i moldre la Laia. Vaig arribar un dia a Colles de l'Eix, en Xiqui em va dir, va vine a xerrar amb mi. Et recorda que el teu micro de Colles de l'Eix no era inalàmbric? No, ja ho sé, per això ho dic. Jo vaig arribar un dia a Colles de l'Eix, em vas enganyar. Sí, sí. Et vaig dir, ui, quina vergonya. Totalment. Igual que em van enganyar a mi, jo em vaig enganyar a tu. I en 5 minuts m'havia passat tot. Ja era molt feliç. Sí, sí. I llavors el programa següent, poder no, però al cap de 2 ja tenia un micro inalàmbric, saps? O sigui, m'he sentit ben acollida, eh? M'he sentit ben acollida. Era una mica per veure també l'evolució que hem fet. És que jo me'n recordo, i me'n recordo estar... que vam anar a Castelló d'Empúries a principi de temporada, que actuàvem amb Minyons, me'n recordo que estàvem fent els primers castells de 8, Minyons i tal, i estava jo fent una entrevista amb en Ramon amb en Patilles, i estàvem doncs, sí, els dos darrere de la càmera, saps? És que estic veient la càmera aquí, just allà darrere, saps? Perquè clar, teníem el micro fixe, només teníem això. No, hi havíeu d'estar allò sí, per nassos. La veritat és que és una entrevista interessant de recuperar, ara que hem vist com ha anat tot l'any, i no? que has vist els resultats, és una entrevista, no sé si era el mes d'abril, poder,
o... Era molt, molt aviat, molt, molt aviat. Ells estan fent 3 i 4 a 8, diria, no, no pas més. I bueno, era una entrevista, va ser una entrevista xula, aquella amb en Ramon. Cosetes així anaven molt bé. Clar, després, doncs això, vam aconseguir un inalàmbric, vam aconseguir després el, un fixe, però que tenia com 3 metres o 4 metres. Allà a la plaça aquella de Minyó, sí. Ens vam moure molt, amb aquell cable. Ho vam fer molt bé, ho vam fer molt bé, aquell va anar molt bé. Ens movíem sí, hasta donde llegava el cable. Un d'aquells micros els va posar en Geco. Tu veies a la gent sí. saltant, dius, per què salten aquests? Sí. El cable. El cable. Sí, sí, i vam sí, acabar, sí. doncs, bueno, no? amb 3 inalàmbrics, hem acabat sí. i... Déu-n'hi-do. Avui 4, eh? Imagina't-te'n. Avui en tenim. Ara perquè ha sortit. Aguanta amb la mà. Exacte, fixa't. Ja, vosaltres... Ja posa el vi, portava el micro aquí a la butxaca, a la camisa, per poder... Clar, és que sou del poble, vosaltres. No, no, nosaltres hem deixat els cutres. Som els convidats allò esporàdics, eh? Exacte. La veterania. Que ens havíem d'anar moguent perquè no... Escolta, m'ha sortit així una mica espontani els vostres primers dies a Canal Marrec, però no hem escoltat el primer dia d'en Xic a Canal Marrec. En Xic. Primer dia, ja, el primer dia va ser com entrevistat a Granollers, sí. primera actuació, que anava amb un clar. Micro de clar, clar. D'un metro, poder. Vas a Granollers amb qui parlo. Òbviament, sí. Que sí, sí, sí. En Xiqui em va dir, tu, què et sembla si t'entrevisto? Sí. Bàsicament perquè la Cros ho va fer millor i es va escaquejar molt millor. Sí. Va dir, no vaig poder. Sí, ara t'ho anava a dir, a la Cros, no la vas buscar? Sí, dic, però... Sí, però la Cros en aquella època no li agradava gens xerrar. Va ser més hàbil. Encara no li agrada, crec, eh? No, no. En Xiqui m'enganxa el divendres de... L'últim divendres abans d'actuació, saps? I em diu, tu, que prepara't alguna cosa que t'entrevistaré. Dic, hòstia, que m'he de preparar. I res, el dissabte a la tarda, allà a l'ordinador mirant coses, i moltes ja em sonen perquè he estat i tot. Claro. I arribo diumenge i penso, hòstia, m'he deixat el paper. I què va fer? El mateix que tots. Pues, en Xiqui anava preguntant, ja anava responent, el cable era d'un metro i en Pau anava fent així, i ara així... I començant a muntar un castell, i ara marxeu. I ens ficàvem darrere la càmera, seguíem parlant mentre miràvem el castell, i res, i va ser això. I després, com a xerraire una mica en sèrio, va ser arran d'una lesió, ja no vaig poder fer castells, i en Pau em va dir, que en Xiqui puja, fica't aquí a substituir-lo. Res, a final de temporada va començar així. Sí, sí. I avui... Bueno, i perdó, sense oblidar la Rosa. T'ho anava a dir ara, és que avui no hi és amb nosaltres, dic, però sobretot sí. també parlem de la Rosa, perquè precisament sí. també ha sigut una col·laboradora sí, sí. que heu tingut al llarg brutal, de l'any i brutal. Que us ha ajudat moltíssim. Ha sigut també increïble com ha anat l'evolució, perquè clar, a més, una persona, nosaltres portem bastants anys i a més hem estat tots tres d'una manera o d'una altra vinculats a tècniques i coses similars i per tant, tens una manera de fer, una manera de fixar-te, un llenguatge, fins i tot. Clar, la Rosa ja ha vist molts castells, perquè ja porta un temps i n'ha vist molts, però quan no has fet mai el pas de dir vaig a parlar d'un castell, de fixar-m'hi, d'analitzar-lo, no, de dir a veure com el veus, et sembla que no en tens ni punyetera idea. Saps? I és una persona que realment no tenia un llenguatge molt tècnic, perquè no el tenia, perquè no coneixia molt bé el nom de cada posició o tal, no? Sabia la dels seus fills i... Sí, correcte, la de la canalla, els clar, xotos els tenia... El baix, no? I de... però realment en sap més del que es pensa i a part que ho fa molt bé. Tio, desenganyem-nos. Bueno, però això, fa això que de l'antiguitat no té res a veure. Jo fa 10 anys que faig castells i la que em foto davant del micro i veig que estan... Pues no sé què dir. Bueno, perquè a vegades és més poder saber comunicar, no?, que saber-ne molt sí, molt però sí. t'estàs mirant el castell, tema, no? notes unes coses, però dius, això és normal, ja no transmets. En canvi, hi ha altra gent que ho transmet tot, inclús massa. Clar. Per no dir competències, sí. no, amb la resta més de la transmissió i dius, aquest paio, per què m'està explicant això? Sí. Hem tingut més col·laboració, sí. també. Vull dir, la Maria que no ho diu, sí. que també no, és una altra tia. Sí. Jo volia, perdona, però abans de canviar també volia... O sigui, la Rosa el que ha sigut molt important també per portar un altre punt de vista. Sí. Saps? A vegades et vicies molt amb, no, amb la teva visió interna i li dones voltes a lo mateix i tal, i ens ha portat un punt de vista molt, molt i molt diferent. Saps? I aleshores, bueno, era molt interessant. La veritat és que I jo quan em quedava amb la Rosa, que la Laia entrava o així, tenies una conversa de tu a tu, sí, a micro obert, era realment molt interessant. Correcte, perquè et fa aquelles preguntes, no?, que potser hi ha gent que s'ho està mirant i que també s'ho està preguntant, però tu, com que ho dones per suposat, doncs ja no fas aquella explicació, no? Llavors ella et fa preguntes que podeu un altre pensar, algú que en sap de castells pensa, home, això ja ho sabem tots. Però sí. no, segurament hi ha molta gent que està mirant aquest vídeo i que això no ho sap,
que necessita que li expliquem i a nosaltres no se'ns acut no fer aquesta explicació. D'acord, sí, sí. I clar, sí. Et donava el punt aquest, no? De et feia jugar més. Et feia, sí. En veritat et feia parlar més del que parlaves, no? En certa sí, sí. manera. Bueno, és això, no? Fixar-te en coses sí, no? que se t'haguessin passat per alt. Correcte. Bueno, podem dir que Canal Marrec és un canal apte per tothom. Per tots sí. els tipus de públics. Sí, bueno, ja anirem repassant la gent. Ja, perquè de fet també us anava a dir una altra col·laboradora en pocs programes que he estat jo, però a Salt, per exemple, també vam tenir a la Massa, l'Anna Massa. Correcte, jo també i també sí, va sí. ser una gran col·laboradora, una gran aportació, perquè igual que la sí. Rosa no, portava aquella visió doncs, d'algú que no porta tants anys, la Massa t'ha portat precisament la visió contrària d'algú que porta molts anys. Sí. Exacte, i a més experta. També havia pujat molts anys i llavors era com... També et donava una altra visió. Havia estat a tècnica també, exacte, amb canalla. Sí, sí. La visió tècnica. La Massa sí, sí. ha estat a tot arreu. Que és una veresa l'any vinent, no? També està per aquí segura. Ah, estaria molt, estaria, sí. estaria molt i molt bé. A més, amb la Massa era molt xulo. Primera, perquè en sap molt de xerrar. Exacte. Segona, i de castells, i llavors. Sí, i segona, perquè en sap molt de castells. Però, a més, era molt xulo perquè, clar, ella aquest any, bueno, doncs, clar, les criatures i tal, no ha pogut venir a saps. Aleshores, realment feia una anàlisi molt de lo que veia allà. Saps? I clar, és una persona que, a més, en sap molt. Saps? I per tant, t'ho explicava. Et veia el que veia allà, i era molt xulo fer aquell contrast de dir el que jo he estat visquent a tots els assajos, saps? Ella m'està reflexant i m'està dient el que ha anat bé, el que no ha anat bé, clar, i jo ho sé, i coincideix en gairebé tot, no? Era molt xulo, era molt interessant. Bueno, perquè té una visió molt objectiva d'alguna manera, no? Ella clar, ara que ha estat més fora clar. Així, té la visió aquesta de que nosaltres ens basem molt en com ha anat l'assaig, com veurem clar. Aquell castell, o sigui, venim amb un prejudici ja des de casa, no? Totalment. Segons quin totalment. Castell portem a plaça, segons quin és el castell, segons el que s'ha assajat i com han anat les proves, venim amb un sí, estem segurs que el descarregarem, o amb un no sé si tal, no? Vull dir, vens ja sí, amb, bueno, amb una idea feta de com anirà aquell castell. Ella no. O sigui, ella arribava i et deia el que veia i el que passava. La Massa sí, sí. Deia saber un punt de vista purament analític. Correcte. Mirava el castell i deia el que veia. Sí, sí, no, sí. No tenia el precedent de l'assaig que tenim nosaltres, exacte. La Moni, que també ha xerrat també, alguna vegada. Sí, ella sí, correcte, la Moni també. Ella pujava i ella xerrava una mica de tot, del que ja sabia i del que veia. Sí, i del que per tu és, clar, aleshores, tu li dones una importància en un castell i des de fora, no? Jo què sé, el 7 de 8, el 5 de 8, són castells enormes, saps? I al final tu poder estar aquí o en tres assajos t'has tret el 7 de 8 de la màniga i dius, què passa? No? I clar, arriba allà i sí la Massa Agut te'l valora d'una altra manera. Claro. Tios, esteu fent un pobre pedatres, però esteu fent un 7 de 8. Però què és això? No? Doncs, bueno, correcte. Coses d'aquestes que dius, és molt xulo. Saps? I que et veu, ostres, doncs, aquesta posició, perquè a més, clar, la tia és capaç. No? Hòstia, aquest que puja dosos, déu-n'hi-do, no? Com ho fa, i clar... Si no veu petits detalls... Arriba que aquestes coses, sí. que no ho sap. Poden tu quan tens un nano que està pujant a dosos tots els assajos, ni te'l mires. Òbviament, no? Perquè ja l'has vist 80 vegades i ja no t'hi fixes, saps si pica el peu bé, aquí, allà, a l'altre, ja exacte. Està. Saps si es nota sí, molt allò, no? Saps si és més finet sí. o menys. Sí, sí. Però si està ficant allò bé el peu, o si sempre té la mania de ficar-ho d'alguna manera o l'altra, i allà és veritat que aquests petits detalls sempre sí. els veu. No sé si teniu algunes anècdotes aquest any, algun dia... que recordeu, o algun moment que recordeu especialment, ja sigui bueno, per divertir... Sí, per... jo haig de fer la meva reivindicació, en plan, tenim la... Perquè falta algú per xerrar, perquè no ha xerrat, però que és de Canal Marrec i està pendent, Laia... Laia, tens pendent de xerrar. Laia, aquí, Laia, jo no m'ho vull. Aquella és la vostra càmera. Ah, no, jo millor allà, Laia. Laia Cervelló, has de parlar amb nosaltres. Cervelló, oi? Sí, oi? Laia Cervelló. Laia Cervelló. Laia tens un micro esperant-te. Bueno, expliquem-ho. La Laia aquest any vam innovar una mica més i vam decidir que si érem teníeu guais... Teníeu community manager. Home, no, clar, no, perquè com que ja érem guais, no volíem ser guais, volíem ser molt guais. Sí, era l'observadora. Sí, nosaltres sempre anem a més, no? Allò sí. de Marrecs anem a més, doncs anem a més. Cal, llavors vam decidir que com que sempre hi havia diades paral·leles, no?, que passaven i que podien ser molt interessants, i la gent que ens estava mirant segurament no volia només saber la vida de Marrecs, sinó que també volia saber altres coses, vam fitxar la Laia Cervelló. I la Laia el que feia era estar super al tanto amb Twitter, xarxes socials, vàries, de com anaven les altres actuacions i ens anava, o sigui, ens les anava retransmetent perquè les poguéssim retransmetre nosaltres sí, també en sí, directe. Sí. No? I ens feia aquest suport de, no, aquí no només parlem de Marrecs, o sigui, retransmetem en directe les actuacions de Marrecs, però anem fent repàs de les altres colles i les altres diades
que estan a mi. Com els partits de futbol, que s'anem al pit. I el shooter, que ara ens recorden també el shooter a les xarxes socials, que també ja ens hem ficat també amb aquesta aplicació. El shooter. I continuarem i tornarem. I el Twitter. Per l'any vinent, per l'any vinent, ara m'ho estem dient. Digueu que jo l'he desconnectat. L'any vinent, el shooter també podreu seguir tot el que faci Marrecs. Ai, a mi, bueno, ja me'l miraré, però jo el tinc allà i no l'he tornat a... Vull dir, no... No menja un formatge, ja me l'acabaré tot jo. Gràcies a Xerigots, per cert, des d'aquí, formatge, vins... Xerigots Girona, Xerigots Girona, la plaça del Lleó. Salve l'Espriu. El que ens ha faltat, Maria, el patrocinador amb les cerveses, eh? Sí, però, bueno, ja. Perquè amb les cerveses s'ha de tenir vi, no? Bé, està bé, també, no? Ara aquí sí que ja estem anant moment, un ara que, tema, eh? Ja, per això, ja és on tornem. Ja que estem repassant l'equip, vale, hi ha una part de l'equip que és el que se'ns veu, és el que se'ns sent, sí. Però després hi ha una altra part de l'equip importantíssima, o sigui, que de fet és molt més important. Aquesta part de l'equip... No, no fan res, perdona, però no fan res, tio. És que ja vas, estrellita, va, com que no surt a la tele... Nosaltres treballem des de les 7 del dematí. No, Pau, ja posem molt de fums, eh? Ara estem cimcés i es fan que queixar-se de que no s'escolta l'àudio del micro. Explicarem el making of. Que hem de tenir allò el retorn. Hem d'explicar el making of. Avui hem arribat aquí, a les 9, al local dels Marrecs. Veieu que estem al local dels Marrecs, no? I ens hem trobat un decorat muntat, tot de càmeres posades, la calefacció encesa perquè no haguéssim de patir res. O sigui, només hem hagut de portar ja ni de portar, perquè és cortesia de Xerigots, però com aquell que diu, només hem hagut de portar les copes. Sí. Aviam. I no es porta ni això, traïdora. Doncs repassem una mica, clar. A veure, primer tenim en Pau Gaia, aquí el director, el que ens va marcar una mula batuta i que ens pica la cresta quan fem malament les coses. El que renya. Exacte, però ara també el que s'encarrega allò de tot i el que pringa i el que pensa i el que aconsegueix. Sí, el que fa de tiquis-miquis d'això, no ho has fet, mou-te cap aquí. El que perd, tira-me'n cap aquí. Hi ha un equip tècnic amb una capacitat per mi, de treball impressionant, sí, és a dir, no els hi falten mai hores, no els hi falten ganes, no, vull dir, hem de fer això, doncs fem-ho, no, mai hi ha un no per resposta a res. Després, la capacitat de... És a dir, m'he passat des del primer dia demanant coses. Nosaltres demanem. Nosaltres, vull dir, quan dius... Nosaltres demanem. Ara volem un altre micro. Ara molaria sentir-me. Ara molaria que fos inalàmbric. Sí. Ara que no sé què. I ho van portar tant la mesura del que poden, ho van portant tot, ho van aconseguint tot. I és això, que ells totes les diades es passen tota l'estona al costat de la càmera. I hem repassat també la resta de noms, ens encanta amb en Pau, però després també tenim en Bigotis, tenim en Coro, tenim en Lluc, tenim la Lluïsa, tenim en Jota, recordeu uns noms que no ens... Algun càmera esporàdic que ha vingut a plaça del Vic. Càmeres esporàdic, t'hem dit, Bigotis, t'hem dit. Home... Sí, correcte, les filles d'en Keri, les dues, no? La Dúnia i la Marina. La Dúnia i la Marina. La Lluïsa i la Lluïsa l'Èmbica. La Lluïsa darrere càmera. Ara que dieu d'en Keri, a mi m'ha faltat aquest any la Keri Camp, la Canya Camp. Ah, l'Anna Rius també, és veritat. L'Anna Rius, molt bé. Que col·labora molt. Sí, també hem col·laborat amb Pepe, també he col·laborat amb nosaltres algun dia. Bueno, en definitiva, al final és... Sí. No, hi ha molta feina, i moltes hores. Però no deixa de ser gent que està a Marrecs, que li agraden els castells, que li agrada la colla, no? I que té ganes, doncs, de portar-hi un punt més. I que es dediquen a fer visible, doncs, totes aquestes coses que fem, no? Sí. Home, per mi el nostre punt fort, com a canal Marrec, crec jo, és, bueno, aquesta capacitat que tenim en els streamings, és a dir, la capacitat de desplegament que tenim i tot, i això, sens dubte, no és gràcies als catxarrem, això està claríssim. Jo ja t'ho he dit, que nosaltres arribem a les actuacions i l'actuació comença a fer tots, arribem a menys 5, i ens ho trobem tot posat, i allà hi ha gent que està des de les 8 del matí, saps? Et trobes en Pau amb els micros? Té l'Aia, té Xiqui... S'ha de dir que vivim molt bé. Però home, sí, sí, no. Ho hem de confessar. No, i ara és veritat que és un clar exemple, allò que hem arribat a l'hora dels senyors, a les 9. Ja ho teniu a punt tot, estupendo. Doncs vinga, anem a seure i ara que hem de xerrar, no? Fixa't que ens hem agafat una Coca-Cola i mentre estava prenent la Coca-Cola m'han posat el micro, han dit funciona, saps? Ara, hem d'aconseguir algun maquillatge. Maquillatge, jo fa temps que ho demano, eh? I un dia en Pau... Vindrà, en Pau, no us amineu, arribarà. Jo em vaig espantar perquè un dia en Pau em va dir, vols maquillador?
tindràs maquillador. I vaig dir, merda, que ho farà de veritat. I li vaig dir, mira, saps que és igual, que era una broma. I perquè què t'ho fa, saps? Sí, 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 clar, clar. No pots demanar, no pots demanar, perquè el problema és que t'ho fan. No pots demanar, si demanes has de demanar en sèrio, no pots demanar coses de broma perquè t'ho portes. Per mi això, vull dir, realment el punt fort aquest és aquesta capacitat que tenim de fer uns directes que són brutals. Vull dir, fem uns directes que són espectaculars. Va, hem estat repassant una mica com la temporada passada, ara sí, anem a mirar ja cap al futur, en aquesta temporada que està ja gairebé a punt de començar, no? Suposo que estem comptant els dies per ja començar-la. Falta molt poc. Va, sí. quines expectatives teniu, com l'encareu, amb quines ganes les agafeu? Home, suposo que tot dinar una mica relacionat amb els castells que farem, no? O sigui, al final, si fas castells més grans, tens més motivació perquè estàs retransmetent una cosa que també mira més gent, no? O sigui, no és el mateix per la gent que mira l'estreaming de Canal Marrec el dia que anem a intentar el 3-9 que no el dia que anem a intentar un 3-8, no? O sigui, evidentment, el dia que vas a intentar un 3-8, doncs poder tens 50 persones friquis mirant-te, i el dia que vas a intentar un 3-9, doncs tens mig Catalunya, mig món casteller, no? Mirant l'estreaming de Canal Marrec perquè vas a un castell molt gran. Llavors, mirant. Suposo que tot va una mica en conseqüència. Les colles que t'acompanyen. Evidentment, les colles que t'acompanyen i els castells que es veuran a l'actuació. Si hi ha competència o no. La gent el que busca són castells grans, no? I com més castells grans fas, doncs... Jo també penso, el tema de la competència, això, doncs, bueno, també n'hem parlat. Espera, perdoneu, Quina competència? Que estan buscant l'obridor. Sí. Home, per disfrutar dels vins de Xerigots, doncs, hem de poder obrir-los, perquè si no... Sí, perquè jo havia sort acabat, quan tenim servei perquè ens omplin la copa. No, òbviament, en Pau fa mitja hora que ens està amb l'ampolla de voleu més vi, voleu més vi. Perquè ja ha vist que aquí quedava poc i amb bigotis, tu, que amb bigotis estàs aquí pendent de tot. Ostres, arriba tan Rafa, l'heu vist? Sí, ara, Rafiqui. Més arribar. Rafa, per què no vols entrar i comentar alguna cosa? Per què no, sisplau, home? Sí. No ens facis això. Si vols venir, cap problema. Ja veus, el perfil no és molt alt, ja ho veus. Home, sí. Intentem-lo destacar. Va, un moment, tornarà. L'estrellita, ja. Que passeu de 1,50 gaire. Hola, Xiqui. Però almenys passem del metre, saps? No com tu. Aviam, Xiqui, què has fet? Què és aquesta merda? Deixa'm que ens riu molts cops, eh? No parles del passeu de 1,50 perquè tu i jo fem una parella molt estupenda, eh? Quan se'ns veu de la manera. Això és veritat. Va, un moment, continuem. Que hem sentit una mica expectatives de la Laia. Xic, que t'hem sentit parlar poc. Jo és que a mi això de xerrar em costa fort, I a més, amb aquests dos que no callen... Ah, ja, amb aquests dos és difícil, això ho entenc. Però expectatives, home, jo tot just m'hi vaig introduir a finals de temporada. Gràcies, Lluc. Oh, Lluc. Home, hi ha una aigüeta aquí. Això li anava a demanar. No, si pots, unes bandides, això. Ah, unes bandides i de mallor que ve d'una cara de vena. O sigui, ara sí que s'està notant un huevo, que som estrellites. Ens netegen hasta la copa de vi, per favor. No es pot barrejar. Per favor. D'aquesta manera. Va, tornem, sisplau. Expectatives. Bueno, jo vull començar a final de temporada i expectatives, doncs seguir treballant i preparar-me una mica el que és els directes, no? Perquè fins ara anàvem amb una maca d'ou. Tampoc cal molt, No, però... Tots anem amb una maca d'ou. A Sant Lluís que estava amb la Maria. Dius, es nota que la Maria treballa d'això, de xerrar, i que s'ho porta mínimament preparat. I... Hòstia... La Maria és professional, No pots ser tan guai. No arriba al seu nivell, però sí que si enganxes algú per xerrar amb ell, saber de què xerrar. Perquè a Sant Narcís xerràvem de tot, dels castells que fèiem. També és difícil, sobretot... Sí, tenir quatre cosetes. Sí, i sobretot tenir algú, perquè a mi sempre els moments que més m'han costat, quan hem estat tu i jo junts, o quan he estat amb algú altre, amb la Rosa, amb qui sigui, m'he sentit com molt còmode, no? Sense portar-les preparat, xerrant, tens una conversa, és com fàcil. És més fàcil. I els moments que m'he quedat sola, he tingut molts buits, no? Molts espais d'aquests de... És que estic sola i no sé què dir i que et poses nerviós i tot, no? I estàs allà com... Uala! Clar, és com... És veritat, això. És com que costa quan estàs sol. Jo t'admiro molt, per haver estat tant de temps parlant tot sol. Bueno, perquè... No, quan jo estava sola, al final el que passava és que hi havia molts moments de silenci. Perquè arriba un moment que no saps què dir. Si estàs sol, pensant en una actuació que pot durar entre 2 i 3 hores, tranquil·lament. És que no pots estar 2 hores xerrant tu sol, allò comentant-te tu amb tu mateix, allò tot. Entre ronda i ronda, no? Clar, jo m'he quedat sola més. Estar retransmetent al castell no passa res, però entre castell i castell, què fas?
I més si allò es munta un peu, es desmunta i s'ha muntat un altre peu, ja tens allà 10 minuts, un quart d'hora, tranquil·lament. I els moments que he quedat sola és perquè en Xiqui va de baix, no?, als castells, llavors... O sigui, això vol dir que mentre està fent el castell de la colla anterior, en Xiqui ja no hi és, perquè ja l'estan quadrant. Llavors tinc el castell de la colla anterior, que això, o sigui, de la colla que actua abans, que això ja ho salves, no?, perquè al final és retransmetre un castell. Sí, sí, que cap problema, que són durant les dues. Tot l'espai, tot el moment que s'està muntant la pinya, tot el moment que s'està muntant el peu, si es fa un peu desmuntat, si no sé què, i al final estàs allà i dius que ja no sé què més dir, saps? Et sents com... No, el xulo és poder interactuar amb altra gent. Quan vam fer la retransmissió de l'assaig especial aquell, que vaig estar molt rato sol, mira, la que enganxava algú, micro. Què en penses? Com ho veus? O què t'està semblant aquest... Aquell assaig que va ser molt divertit, eh? I a part interactuant amb el Twitter, amb trucades i tot. Sí. Una amiga de València, l'altra de no sé on... Home, la Xil, tio. Això va ser xul. Sí, va ser molt divertit. Però això et dona peu a jugar. Sí. Està clar que si ets dos o ets tres és molt... molt més fàcil. Perquè al final hem de tenir en compte que nosaltres també estem fent castells. Sí. Llavors la prioritat evidentment és el castell que estàs fent en aquell moment. Sí. No, no, la prioritat no és parlo pel micro i si tinc temps pujo de cross a la Torre de Vuit. No. La prioritat és vas a la Torre de Vuit. Per tant, si estem a la Torre de Vuit i els que estem parlant pel micro doncs hem d'estar en aquell castell, doncs hi som, no? Vull dir, al final és el que anem a fer, el que anem a fer són castells. Sí. Això, de fet, sense Marrecs no existiria Canal Marrec, no? D'alguna manera. No, no, està clar. Clar. Però també és algú que realment tens raó, i a més ho hem tingut sempre molt clar tot l'equip. I tant, i tant, és algú que... Tot, inclús. Més aviat al contrari, ens han fotut canya, rotllo, què feu que no esteu encara o que no esteu a la pinya, no? Perquè un cop, per exemple, no? Jo em puc quedar fora d'un castell per retransmetre'l, perquè depèn de quina... No? Si no estàs... Ara queda molt lleig, això que vaig a dir, però al final... Vigila, que foto 1,50 m, que és el que dèiem, si no estàs al nucli a dins, estàs fent de crossa, de baix, inclús de falca, el que sigui, però si et poses de vuitè cordó, doncs dius, bueno, si em poso el vuitè cordó ho pot fer un altre tio d'una altra colla, que segurament em traurà un pam i encara ho farà millor que jo, saps? I jo puc retransmetre, que al final doncs aporta també un valor afegit. Evidentment. Bueno, per culpa de... I per això, fins i tot des de la part tècnica, tota aquesta gent que anomenàvem, és algú que tenen molt clar i és algú que, vull dir, que vigilen, que es compleixi, saps? Bueno, que es preocupen molt. Ens ha passat que se'ns tallés l'streaming i que no es pogués arreglar el moment perquè tothom estava en pinya. Clar. I perquè el que venim a fer al final és anar a fer aquests castells, no? Vull dir... Sí. I no només passa amb xerraires, també amb l'equip tècnic. Sí, això vull dir, A vegades és que ha de controlar-ho tot només una sola persona. Clar, quan se'ns talla una càmera, per exemple, que es deixa de veure la imatge, jo no entenc un pijo de coses tècniques, però quan de cop la gent et diu, no es veu la imatge, no sé què, i això ens ha passat, i ens ha passat, i no s'ha solucionat al moment, perquè tothom estava fent pinya en aquell castell, no? Això va passar, em sembla, amb la torre de quart, em sembla, o... Sí, amb la Torre de Quart, i crec que amb el 3 de 9 també va passar, no? No me'n recordo. Això ens ho diria en Pa o algú, però bé, és igual. El de la Torre va ser... La qüestió. L'ona expansiva. Ah, exacte. L'ona expansiva. Sí, no, era un castell allò, en plan, estaven a punt i en aquell moment, doncs, es va... Llavors, aspiracions per l'any que ve, doncs, home, fer l'equip més gran, no? Seguir creixent. Per poder evitar aquests... trams de no hi ha ningú que pugui xerrar, no hi ha ningú que pugui continuar. Continuar reforçant. De fet, per culpa d'això, ha anat entrant gent. És el que va començar en Xiqui sol. Correcte. M'he anat buscant ajudes i les ajudes hem buscat més ajudes. I ara som 4 aquí sentats i podríem ser 6 o 7, saps? Sí. Al final vol dir que... I mil hauristes tots, ara. Vaja, que se nota. Jo cada dia 1 tinc el meu sobret. I tant. No sé si voleu repassar alguna altra anècdota ja per acabar, algun desig per l'any vinent... No, per l'any vinent... Algun missatge per tota la gent que ens estigui veient de vinga, va, veniu a assaig, trempeu-vos... No, jo per l'any vinent, primera, intentar que la colla ens ho continuï posant tan fàcil, perquè el que està clar és que si et passes tot l'any fent castells que no et motiven, això també es transmet. És a dir, a mi, per exemple, a mi em costa molt
dissimular o mentir o digue-li com vulguis. Vull dir, i clar, com que la colla va bé i les actuacions són bones, doncs la retransmissió estàs content, estàs, vull dir, es nota, no? Bueno, tens un sentiment positiu i a més això es pot comprovar molt fàcilment amb actuacions més punteres on les coses hem anat amb ganes i amb actuacions més... No? Escolta't retransmetent un 5 de 7 i escolta't retransmetent un 5 de 8 no, i veuràs la diferència. No? Per tant, no. I la meva aspiració és que la colla i per tant venir a assajos i treballar perquè la colla ens ho continuï posant tan fàcil en aquest sentit, espero poder retransmetre, o bueno, retransmetre no, però estar en aquella transmissió i poder explicar que hem fet un 3 de 9 en folre i estaria molt bé poder explicar-lo, saps? Si no, fa ràbia, fa ràbia, haver-lo d'explicar i no poder-lo fer. Ja, bueno, però prefereixo fer-lo i després explicar-lo. Ja, això també és una cosa que et trobes, que et sents com... Quan estàs fent un castell molt gran, a mi em va passar amb el 5 de 8 de Poble Sec, això. Ja. Que abans anava de cross al 5 de 8, vaig deixar d'anar de cross, no, per mi des i tal van canviar baixos, llavors, clar, em vaig quedar com fora i vaig dir, ostres, doncs el... Ara podria fer-lo. Sí. I... Dios, és horrorós, ja, no, sí. M'ho vaig passar fatal, sí, sí, però perquè era un 5 de 8, saps? Clar, o sigui, no és com quan retrasen un castell que estàs molt segur de lo que està passant. M'ha passat amb totes les torres de 8 d'aquest any. M'ho crec, m'ho crec. Sí. Ai, sempre t'he deixat sola, em sap greu. I és duro, eh? És dur, és molt dur. Ostres. És molt dur. Jo estava molt nerviosa cantant aquell 5, estava molt nerviosa. Sí, i a més això, a l'equip, pues, Pau, un d'aquests per escoltar-nos. Això estaria molt bé. I a part d'això... Ens volem sentir. Res, tio, que continuem. Per mi, bueno, és que Canal Marrec tenim un fet diferencial brutal amb el tema dels streamings i els directes. I bueno, mentre continuem... Sempre hem anat en augment. Continuem reforçant-lo, continuem treballant en aquest sentit i fent aquestes actuacions i aquestes retransmissions que fem a les places. Ja estarà. Què més es pot demanar a la vida? Sí. Jo, això mateix... Que... Home, no pots passar-te tot el programa dient això mateix. El que heu dit vosaltres, doncs això. Jo soc molt de poques paraules. Parlo, és que estem molt d'acord. Tal i com em ve. No, però sí, ampliar l'equip, fer un equip més potent, més maco, amb gent de tot tipus, el que dèiem abans, que sigui apte per tots els públics, que no només hi hagi gent que parli de coses tècniques o gent que parli sense tenir ni idea, sinó... Que sigui molt variat i mantenir l'essència que hi havia fins ara, de... És un programa per estar per casa. Nosaltres xerrem del que va sortint i mira, sí, ja és entretingut. I també et diré una cosa, i això és el que ens fa... O sigui, a vegades hem tingut certs moments de certa decepció, si et venen la xarxa o algú que dius, ostres, em trauran, no?, en una mica de gent. Però també penso, escolta, el que nosaltres fem, ells no ho poden fer. És així de simple. Ells poden tenir molts més mitjans, poden tenir gent que en sap molt més, poden anar molt més preparats, poden tenir els guions que vulguin, el que sigui, és igual. No? Però, en definitiva, el que vull dir és que nosaltres fem un programa des de dins, vale? amb una proximitat en els castells i en la colla, òbviament a la nostra, però no? amb un des de dintre, des del mateix rovell de l'ou, que no ho pot fer TV3, no ho pot fer la xarxa, això no ho pot fer ningú. Bueno, això perquè només no tenim fer... censura, no, en certa manera, perquè no deixem de ser una colla d'aficionats. Perquè no tenim censura i perquè no deixem de ser una colla d'aficionats, no som professionals. I perquè estàs retransmetent amb una faixa posada. Sí, clar. Tu, tu ja portes camisa i faixa. Correcte. No ets un periodista que amb dos aspectes, però que ve amb la seva camiseta blanca molt xula i tal. No, tu estàs retransmetent amb camisa i faixa, jo soc casteller. Tu vols viure, vols veure, jo t'ho explicaré. T'explicaré la meva experiència des de dins. No el que m'explica, no aniré a entrevistar un tio per dir-te com se sent un casteller. Saps? Això ja t'ho explico jo, que tinc el micro i t'ho explico, no? Vull dir, ho explicarem nosaltres. Saps? I això ens diferencia de qualsevol persona o de qualsevol projecte que vulgui fer. I no ho explicaràs d'una tarima, sinó que ho explicaràs de peu a plaça. Ho explicarem d'allà i ens ajuntarem i ara deixarem el micro per anar a fer un castell i tornarem i el tornarem a agafar i, a més, sense amagar-nos de res, vull dir, escolta, deixo el micro, me'n vaig a fer un castell. I si ens hem de bona birra, ens la farem. Correcte, correcte. Mira, això és, això és una altra cosa per... cerveses? Ja, si tenim vi. Faltaria un subministre. No, durant l'estrany. Un dia ens vam portar cerveses i fuet. Em sembla que va ser sí, a plaça en Coro. For Pienc. Ens va portar fuet. Imagina't. Grande. Sí. A plaça del Vila Maria i jo no paràvem de dir... No hola, cerveses, un refrigeri. Hola. Un refrigeri. Estem un refrigeri. Sec, que de fet, a plaça del Vi érem els secundaris i al final... I al final, clar, que les estrellites van marxar. Sí, sí. Van marxar, ens van deixar sols i ens van fer molt poder. Sí, aquesta plaça del Vi va ser una mica... Va ser una actuació molt difícil, ja ho saps. Va ser una mica complicada.
complicada. Va ser una mica complicada. Jo vaig poder aconseguir per això moment, però al principi entre l'intent... Hi havia molta més gent que l'any passat. Hi havia molta més gent que l'any passat. I tornem a intentar el 3-9. Clar, vull dir, al final era com... ens necessitàvem tot el rato, no? Vull dir, en Xiqui anava de baix i jo anava de cross al folre. O sigui, al final havies d'estar allà. I és el que hem dit abans, que abans que res, poder, som castellers i donem prioritat als castells, no? I llavors, quan estàs afrontant un repte tan gran, jo no em podia partir. Jo en aquell moment, igual que tu, el que necessitaves era estar allà al mig, no? I estar allà, correcte. Per això que no em barrec és autèntic. Em vaig posar a plorar en directe a Plaça del Vi, vale? O sigui, això no ho fan els de la tele, de veritat. No ho fan. Laia, que ens falten els teus bons desitjos per aquesta temporada. Home, ja ho he dit, que seguim creixent. Ho has dit, perdó, vale. No, que seguim creixent, igual com creix la colla, el mateix primer que ells. O més. I que puguem tenir micros d'aquests que ens escoltem i... Que no hagi de venir pau des d'un balcó. O com ara en Coro, que donar el programa va fent cartellets i mallots, les coses. I que puguem fer un programa superxulo i parlar amb els baixos, o parlar amb els del bar, o parlar amb qui sigui. No, que tothom... pugui trobar aquest lloc de poder-se expressar. Doncs escolta'm, nosaltres ho deixem aquí, el que hem dit, que ja properament arribarem amb més programes especials on tindrem, doncs, el que dèiem, diferents grups de la colla, que vindran allò, doncs, que sí, baixos, la gent del bar, els nouvinguts, gent com en Rafa, que ens vingui a explicar la seva experiència, perquè també molts anys de baix. I deixeu-me donar les moltíssimes gràcies. Ah, sí, i recordeu-vos de seguir-nos a les xarxes, veus? Sort que en Pau me va apuntant també les coses importants que ens dir abans d'acabar, que és @canalmarrec, @marrecs, per seguir-nos a Twitter, Instagram, ara hi ha Shooter, Facebook, és on a totes bandes estarem. I una vegada més, sí, donem les gràcies a la Laia, en Xic, en Xiqui, en Lluc, en Bigotis, en Pau, en Coro i en Rafita, que també ens ha vingut a veure en aquest programa especial, que ells són els artífecs d'aquest programa i aquí els hi agraïm, doncs, totes les hores de feina. Gràcies a tu, Maria, també. El que han fet. Sí, moltes gràcies, Maria. Sempre és un plaer. Fins a la propera. Adéu.